Contes de la iaia. Sí, de la iaia. Diuen que en el fons de la mar hi havia una ostra perlera de perles grandíssimes. L'ostra no sabia per què es va constipar i al constipar-se va estornudar. Atxius! I al estornudar, la perla que tenia dins li va caure a un costadet. I com en el fons de la mar Marina hi ha arena per baix, la perla es quedà allí, amagadeta. I a més, l'ostra no podia mirar. I va passar una sardina, que era molt, molt fina. Ostres, què fas ahí, que estàs tan trista? Per què plores? Perquè he esternudat i la perleta m'ha caigut al costat. Vaig a mirar. Mirar i mirar, però com la sardina era curta de vista, no va veure res. I en això, que passa per allí un polp. Què fas ahí, sardina? Què fas ahí, ostra? Què feu? Que hi ha reunió? No hi ha cap reunió. És que he perdut la perla i la sardina la busca i no la troba. Tranquil·le. I amb els braços el polp va començar a escarbar, va remoure tota l'arena i ho va enterbolir tot, i tampoc es podia veure res. I mira per a on, que en aquella banda de la mar, per allà lluny, va aparèixer un carranc. Per favor, que m'heu molestat. Estava descansant. Què feu? Què passa ací? Què passa ací? Ai, que l'ostra ha perdut la perla i estem ací ajudant. Qui ets tots? I el carranc, amb els ullets que tenia mirant, i va veure la perla que era aixina de grossa. S'arrimà, i quan l'anà agafant amb les pinces, una corrent marina... I el carranc arribà a la vora de la mar. I el carranc es quedà aixina, es quedà sorprès, i amb les pinces... I la pobreta s'haguera mort. No és qüestió de riure, amics. Menys mal que passa un ratolí de palmera, d'eixos que són més grossos, i va dir: Cranc, què fas? Que no puc girar-me. I el ratolí posà bé al carranc. Ara que tenia la perla, a veure com torne jo. Què és una perla? Una cosa xicoteta, dura, blanca i brillant. I el ratolí digué: Mira, ahí tens una cosa xicoteta, blanca, dura i brillant. Es va arrimar, va agafar aquella pedra, xicoteta, dura, blanca i brillant. Però al treure-la de la mar ja no brillava tant. I el ratolí digué: A veure... Ah, ahí hi ha una moneda. Hi havia una moneda aixina de gran, molt, molt gran, com si fora una medalla. És dura, blanca i brillant, però és massa gran. I quan tenia la moneda en la mà el ratolí, passà un xicón de primer de primària i va estornudar com l'ostra al començament del conte. I una denteta que tenia de llet, una dent, caigué ahí, al seu costadet. El ratolí i el carranc van mirar i van dir: Menuda dentoleta. Eixa dentoleta és xicoteta, dura, blanca i brillant. Eixa és la que ens val. Que eixa cosa és meua. El carranc va agarrar la denteta, la va mirar i el ratolí li va dir: Escolta, xiquet, et canvia la denteta per eixa moneda, que és molt gran. El xiquet ho pensà i digué: De veritat me la canvies? Te la canvie. I se la van canviar. El xiquet es quedà amb la moneda i el ratolí agarrà la denteta. El ratolí li va donar la denteta al carranc per a que li la donara a l'ostra. I des d'aquell dia, el ratolinet, al que li diuen Pérez, canvia les dents que se'ls cauen als xiquets per dinerets o regalets i se les dona a les ostres. I amics meus, si encara no vos ha caigut cap, tranquils que cauran. I conte contat, conte acabat.